Molt bona tarda a tothom, és un plaer tornar a ser a Granollers i jo us explicaré unes quantes coses de com funcionarà tot plegat i també una mica per què. Òbviament la Cecil és qui representa la Fundació Anexa i qui coneix de primera mà aquestes necessitats que han fet que molts pares, entre els quals nosaltres, parlem en primera persona, tinguéssim una via d'accés a la mateixa vida normal des de trasbals que significa trobar-te amb un fill que no progressa adequadament. Bé, primer, per què Granollers? Jo ja començo a sospitar, primer, que tinc alguna cosa amb el rigor, ja hi ha gent que corre i ho hauria de desmentir davant de la meva parella, ja que tenim un res, i segur que tinc alguna cosa amb Granollers, però la veritat, aquest projecte neix a Granollers. Jo, la primera vegada que nosaltres vam veure córrer el nostre fill, en Llollo, va ser a l'estudi d'en Jordi, quan vam començar a fer amb en Miquel, un gran per aquí present també, la Rosa, allà estirats per terra, quan vam començar a fer el projecte que després ens va permetre veure el Fonoscopi. També la primera vegada que em vaig atrevir a parlar en públic del llibre, cosa que jo havia dit a l'editorial que no faria presentacions d'aquest llibre, si descuido, sembla que és el que m'he preguntat més en la vida, però el primer cop va ser quan el Jordi va començar a dir, home, no se la gralla, jo no puc ser que vinguis, i vam quedar que no hi havia signatures. I vaig venir, hi ha tanta gent, vaig dir, em sap greu, no hi ha signatures, llavors vaig agafar i us en llegiré un tros. Llavors em vaig llegir un tros. I em vaig trobar, sense donar-me'n, parlant, diguem, d'una manera el més natural possible d'una història que en aquell moment no tenia gens clara que podia passar així. I finalment, perquè aquí a Granollers, els de casa, tots quatre, els tres que quedem i el Llollo, vam passar uns dies extraordinaris quan vaig vindre a fer de relator de la Festa Major i recordo que amb el Llollo i amb la cadira de rodes ens vam ficar al mig de tots aquests saraus que munteu en aquesta ciutat que t'ho expliquen mil vegades, que els blancs, els blaus i tota aquesta cosa, perquè ells estan sonats tot, perquè aquest té un cap, això de les rajoles, fins que hi entres i veus. Per tant, Granollers havia de ser. Aquí tanquem un cercle, és un cercle que, fixeu-vos que, ara no parlaré de cercles virtuosos, com deia aquell, perquè això ja és una mica delicat, però és un cercle creatiu. Des del principi, d'una manera natural, perquè jo m'he dit l'escriure i de la creativitat, viure la discapacitat o el que significa això, per mi, va ser clarament viure al costat de l'energia creativa. Tota la creativitat de tots els àmbits des del conflicte, no pas del benestar. I al conflicte hi ha dolor, però també hi ha joia. Hi ha mals moments, però també hi ha uns moments absolutament hilarants. I associar a aquest món que feia tanta por d'anomenar fins i tot de la pluridiscapacitat, dels nens que no funcionen, que si vols fer plorar algú, ja tens tots els elements, tu pots fer plorar algú i et poses un nen en una obra de teatre i fas que es posi malalt. Hi ha un asco a la meitat de la pel·li i es pot plorar, no? Doncs al costat d'aquest por ben natural també hi ha la rialla, també hi ha l'ajuda. Bé, des de la literatura vam passar el que fan els actors i, és a dir, actuar, llegir, el que fan els músics, vam fer aquell concert que recordareu, i de sobte, clar, hi havia el Jordi per allà, vaig dir, un artista que s'expressa fotogràficament, vine i fes fotos. I ell no es va limitar a això, sinó que va emprendre aquest projecte personal que ha rodat ja va néixer a Barcelona, però va rodar també per Palafolls, per Vic, per Sant Cugat i que es clou aquí, al seu inici. Bé, això és una exposició, però és una exposició que té un objectiu molt clar. Igual com vam fer un concert per aixecar fons per la Fundació Anexa, aquest dissabte, dia 6 de novembre, farem una subhasta, que és el que es fa a les subhastes d'ara. Com funcionarà això? Perdoneu, és que em la bona nova entre els vostres coneguts. Doncs, de moment, ja està funcionant. Hi ha una pàgina web, som a Vida Digital, recordeu, en la qual molta gent ja ha entrat i ha començat a licitar. Us he de dir que a part de les 24 fotos aquí exposades, fotos autògrafes per cada un dels retratats, també hi ha 3 peces més que, com que no teníem una assegurança concreta o perquè és una altra cosa, hem decidit que les portarem només el dia de la subhasta, però que teniu l'accés també des d'internet. Són un quadre meravellós del Perico Pastor, que n'ha fet donació, un pintor cotitxeríssim en el mercat de l'art, i
Maria i Jo, aquesta pel·lícula, de la qual ja us anuncio que, gràcies a la mobilitat de la pròpia empresa, de la productora, se'n farà un passi aquí la nit abans de la subhasta, passi gratuït, obert a tothom qui vulgui venir. Maria i Jo, una pel·lícula deliciosa, que és el seu còmic, també creatiu, i una pàgina, i ho dic perquè veig una edat mitjana aquí, que hi ha gent que això ho apreciarà més, una pàgina original de Makoki. Els que riuen són els que passen a 40 anys, els altres diuen de què? Any 1973, el mite de l'underground Makoki ens ha seguit, que trobareu aquí reproduït també l'última pàgina original que liderava Miguel Gallardo i serà aquí degudament subhastada. Per internet ja han començat les licitacions. Sempre, durant tot el decurs d'aquestes 2 setmanes, trobareu, com a totes les exposicions d'art, diguem, una nota de preus de les peces. Aquesta nota anirà canviant i el preu que veureu aquí serà el preu de la màxima licitació rebuda fins llavors, que serà el preu de sortida el 6 de novembre. Us he de dir que ara mateix en el rànquing Perico Pastor ja està a 1.400 euros la màxima licitació, va començar a 700, i els 2 originals de Gallardo també estan a 600 i 500. Del rànquing dels fotografiats, com a un cert morbo, us he de dir que l'home o dona més cotitzat d'aquests 24 es diu Jordi Ribó! Ja ha aconseguit que, mireu, podeu anar seguint o per internet o aquí, i per tant el dissabte dia 6 el funcionament serà molt clar. Nosaltres establirem un espai de licitació, farem una zona per la gent que vulgui especialment licitar, una zona més oberta, la gent que vulgui vindre a mirar. He de dir-vos que alguns dels protagonistes de les fotos seran presents, i serà present segur confirmat el Perico Pastor i el Miguel Gallardo, però no vull avançar noms perquè estic parlant amb ells i depèn sempre de la seva agenda, però és probable que algun d'aquests fotografiats vingui aquí i es faci veure quan vegi que estan licitant menys per ell que per Jordi Ribó. La cosa seria incomprensible per alguns d'aquesta estrella i jo crec que es farà amb mal. He de dir-vos que escampeu alguna nova, qui no voldria portar-se l'Alberto de casa? Ara és el comunitat. A tot arreu, això ho podeu. O, a veure, si hi ha moltes de gustos, us podeu endur la nina, també. Aquí l'orientació sexual no és mai cap obstacle. I si hi ha algú, anava a dir alguna, però si hi ha alguna molt i molt exigent, tenim el tricicle, que són 3. Doncs el podeu endur a tots 3, una foto magnífica. En definitiva, la dinàmica que establirem aquí serà una dinàmica seriosa, però no en un to sol baix, sinó en un to una mica més procliu a l'alegria que ens han generat sempre a tots els que vivim al costat dels clients i hem viscut aquests moments de joia. Serà una festa que podrem compartir amb el màxim nombre de gent possible i que acabarà d'una manera molt clara, enduent-se uns quants ciutadans, una foto de Jordi Ribó signada per qui sigui sota el braç, després de passar la caixa, que estarà també per aquí situat. Aquest serà el funcionament del dia 6. Abans de passar a la part més delicada d'aquesta presentació, que sempre és imprevisible, és a dir, sentir el Jordi, això ho farem aviat, només dir-vos també que hi ha diverses activitats que podrem trobar degudament marcades en l'agenda, aprofitant aquesta exposició. Hi haurà un taller de contes sobre la Girafa Blava, que és un conte escrit per la Cecília Guixer també. Hi haurà el passi, com us deia, de la Maria i Jo, de la pel·lícula, i després, per a tots els públics, fins i tot per a aquells que no vulguin sortir de casa, el dia 5, ja ens han confirmat, ja us podem dir, que el canal 33, a partir de les 6 de la tarda, tornarà a passar el concert del món dels quiets, una versió més reduïda, perquè ens vam passar 3 hores i mitja des de la tele magnífica, però sé que no sé com ho faran, però serà més reduïda, però tornaran a passar vinculant-ho a la subhasta que